Oh shit! Oh, LOL! Me saca una toma de foto, LOL. No se sé por el aire. Una foto, Svet. No, no de Kabaki. Chuti rollo. Saluda. Al armari. Julia, Julia, això és el que hauria de fer el Marc Gutiérrez. Guti, bon dia. Bon dia, Dani. Bon dia, Dani. Què, què? Segur que està pel tranquil, què? Mane? Quina serà la Salau? Va ser la primera, no? Prou de mirar els títols. S'agenolla, molt bé. Està a punt de començar el jurament de fidelitat i el monjo Garí es prepara per prendre nota de tot el que succeeixi. Que professional.